És l'hora de la sopa. Marrecs! Això ja ho veurem petit. Per treballar amb mi són 3 els requisits que hauràs de complir. Ser discret, àgil i bon actor. Ser discret, tu sóc el camí. Sóc molt àgil. Li ensenyaré, sí que no? Ho veu, senyor? Per què té un bon actor? Per què? Per què? Per què? Escolta, germà petit, t'ensenyarem l'art de l'humà. El secret dels grans mestres consisteix en entendre que el teatre és vital per ser fenomenal. I ara got de capteres. Ves el teu personatge. Escolta'm, Convincent per als veuràs altres. per què? No veuran de venir que s'apropen al dit a la seva butxaca. Aquest és l'art de robar. Robar és un art singular. Com el petit amor, actors de veritat. Robar és un art. Observa! Jove vida i ajuda. Bella criatura. Molts anys al damunt necessito un ajut per creuar l'avinguda. Com anem, rics al barri, l'acompanyo, bon avi, ajudar la gent gran, tenir deure pagat. Que el Senyor t'hi pagui. Amén. Sóc un nen ben educat i bla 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 bla. Porta la mirada cap a una altra banda, que sota l'espatlla busca la butxaca. En la seva bossa a qualsevol cosa. I bla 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 bla, i l'avinguda hem creuat. Senyor, ben t'hi pagui. Amén. Però el teu no va tan bé, com ho faria un adult. Observa!